Onada d'indignació a la que s'ha viscut avui a molts municipis del Vallès Oriental. A les 7 del vespre s'han convocat concentracions de protesta davant d'alguns ajuntaments per protestar contra la sentència que avui ha emès els jutjats de Navarra. La justícia ha condemnat a 9 anys de presó als 5 acusats d'una violació durant les festes de Sant Fermín, una acusació que finalment ha quedat en abús sexual. Per aquest motiu, molts vallesans han sortit al carrer, com a Granollers, on prop de 300 persones s'han concentrat a les 7 a la plaça de la Porxada. Els manifestants denuncien que s'hagi qualificat d'abús sexual i no de violació l'actuació que va cometre els 5 joves en un portal amb una noia de tan sols 18 anys. Un dels acusats és militar i l'altre guàrdia civil. Durant la concentració s'ha llegit en veu alta un manifest i la carta d'una bloguera en defensa de la víctima. Quan el no és no, és en qualsevol moment, i el que no pot ser és que tres jutges hagin demanat aquesta sentència. Se sembla que això no ajuda gaire amb tot el que s'està treballant des de les institucions, des de les organitzacions feministes i des del dia a dia. Això demostra un cop més que hi ha... Bueno, tota la manera patriarcal amb la que s'està treballant, els jutges també la tenen. Demostra que les dones estem en una clara situació d'indefensió, que la justícia està dominada pel patriarcat, que ens utilitza, ens considera cosos, i que un no no és suficient per garantir la teva inviolabilitat davant les agressions.